Hola, sóc el Roger Sala, de Sot Prospecció Arqueològica. Aquest any hem participat a la nostra 10a edició del curs internacional d'Arqueologia d'Empúries, tot i que és un curs que ja porta 74 anys funcionant. La nostra feina aquí és fer una introducció a la geofísica arqueològica per als estudiants d'arqueologia d'aquest curs. Es tracta de fer una petita introducció perquè els alumnes entenguin quines eines ofereix la geofísica arqueològica en la investigació, entendre com funcionen i entendre els seus límits, fins on ens poden oferir informació i fins a quin punt poden ser complementàries a l'hora de fer investigacions arqueològiques. En aquest any en concret ens hem situat a la zona sud-oest de la ciutat romana, on havíem pres dades el 2010 amb un aparell de georradar que en aquell moment era relativament avançat, i el que hem volgut és reprendre aquella mateixa zona i fer-hi una nova prospecció amb nous instruments, tant amb un georradar més actual com una prospecció magnètica, que el que ens permetrà és generar mapes del subsol i posteriorment processar-los i visualitzar-los amb els alumnes i intentar entendre quina informació ens ofereixen de les estructures arqueològiques que hi ha en aquesta zona de la ciutat romana.